Bona nit. El govern central prepara una nova llei d'administracions locals, una reforma que topa amb l'oposició de molts ajuntaments. Així s'ha posat de manifest a l'Assemblea d'Alcaldes que s'ha celebrat aquest diumenge a Madrid. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest dissabte 12 d'octubre era un dels festius que la Generalitat autoritza a obrir els comerços. Han estat molts els botiguers de Terrassa que han aixecat les persianes. El bisbe de Terrassa, Josep Saiz Meneses, ha assistit diumenge a Tarragona a l'acte de beatificació de 522 màrtirs. El sacerdot terrassenc Jaume Puig ha estat un dels 22 beatificats relacionats amb la diòcesi de Terrassa. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el Dia del Pilar. L'acte central de la celebració ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit. Per primer cop l'ofrena floral s'ha fet a la plaça Vella. El Terrassa ensopega el camp del Vilafranca per 2-0 i no pot sumar la cinquena victòria consecutiva. Partit molt ensopit dels de Miqui Carrillo, amb molt poca presència en atac i molt passius en defensa. Una derrota que treu els agarencs de la zona de play-off. Als esports analitzarem aquest partit, a més de repassar com ha anat la jornada a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei, i veurem també com el natació no va tenir cap opció davant del Sabadell en la Supercopa d'Espanya femenina de waterpolo. L'Assemblea d'Alcaldes rebutja la nova llei d'administracions locals impulsada pel govern central. Per aquest motiu, s'ha redactat un manifest demanant la seva retirada. L'han signat més de 2.000 alcaldes, entre ells el de Terrassa, Jordi Ballart. Jordi Ballart ha reclamat, junt amb 2.000 alcaldes més, la retirada del projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Ho ha fet en l'Assemblea d'Alcaldes i Alcaldesses de tot l'Estat que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Madrid. Aquesta reunió ha comptat amb la participació de representants polítics dels principals partits del país, a excepció del Partit Popular. Els assistents han signat una declaració en què expressen la seva posició radicalment contrària a l'avantprojecte de llei que vol tirar endavant el govern central. El document posa de manifest la preocupació per aquesta iniciativa per considerar que erosiona l'autonomia local, no respecta els principis de proximitat i equitat en la prestació dels serveis públics i posa en perill la prestació dels serveis socials bàsics. Per aquest motiu, els alcaldes i alcaldesses que subscriuen aquest text demanen que el govern de l'Estat retiri l'avantprojecte i elabori un de nou que es basi en altres principis i que estigui consensuat amb els representants del món local. L'Assemblea d'Alcaldes i Alcaldesses de tot l'Estat l'han convocada el Partit Socialista, Izquierda Unida i Convergència i Unió, així com Coalición Canària, Compromís i Junta Aragonesista, a més d'Iniciativa per Catalunya Verds i la Federació Espanyola d'Entitats Locals Menors. Més coses. Aquest dissabte moltes botigues han obert les seves portes. I és que, malgrat de ser un dia festiu, els comerços estaven autoritzats per poder treballar. A Terrassa, molts establiments van decidir obrir aprofitant el Dia de la Hispanitat. Els carrers del centre de Terrassa s'han omplert d'ambient aquest dissabte 12 d'octubre, un dia considerat festiu, però en què molts botiguers han aixecat les persianes. Aprofitant que el Dia de la Hispanitat és un dels festius que la Generalitat autoritza a obrir, han estat pocs els establiments que han fet jornada de descans. Un dia amb sort dispar pels comerciants pel que fa a les vendes. Complen, vull dir, sí, a més ha canviat el temps, ens ajuda, fa més fred i la intenció d'ells és entrar, combinar, plovar i complar, vull dir que no ens podem queixar. Bueno, hi ha bastant moviment. Hi ha molt de moviment, el que passa és que de venda està una mica paradeta, però sí, de moment sí que n'hi ha força. Un dia com el d'avui xoca una mica perquè, clar, no, en principi no s'hauria d'obrir, però bueno, la resposta dels clients és bona. Ara bueno, no hi ha gaire gent perquè és ja al migdia i no, la gent ja marxa a dinar, però sí, la veritat és que estem tenint feina. L'obertura de botigues un dia festiu també ha estat rebut amb bons ulls per part dels consumidors. Em sembla bé, és que de fet jo crec que obrir o no obrir les botigues hauria de ser pues, potestat de cada botiga. Si la botiga vol obrir i li sembla bé obrir, pues, cadascú allà amb la seva economia. No? Si ells poden pagar el personal, pues, em sembla bé. L'obertura ha permès als usuaris adquirir les compres amb major tranquil·litat i pels comerços és una oportunitat per remuntar la temporada.
Els expliquem ara que Convergència i Unió ha criticat el projecte d'ordenances de l'equip de govern. Considera desmesurat l'increment lineal de l'1,5% que es vol aplicar als impostos i a les taxes municipals. A més, des de CiU critiquen que en el cas de l'IBI la pujada en els darrers 3 anys arribi gairebé al 20%. Sí que és veritat que l'IPC d'agost doncs, estava per sobre de l'1%, però ara el de setembre és el 0,3 a nivell d'estat espanyol i el 0,5 a Catalunya. Per tant, no es preveu que sigui superior a final d'any de l'1%. Per tant, no podem estar d'acord nosaltres amb una primera valoració amb aquest increment. També dir que amb declaracions públiques doncs, que va fer l'equip de govern, en concret doncs, l'alcalde Jordi Ballart, va dir que es congelarien els impostos i no ho veiem pas de cap manera doncs, en aquesta proposta d'ordenances que se'ns fa. I per la seva banda, el Partit Popular ja ha anunciat que no recolzarà aquest projecte d'ordenances. Els populars demanen que es congelin tots els tributs municipals. A més, critiquen els continuats increments dels darrers anys i que es faci pagar la crisi, diuen, a la ciutadania. Un increment que nosaltres doncs, no recolzarem, que suma els increments dels darrers anys, és a dir, que en els 3 darrers anys s'hauran incrementat pràcticament un 10% els tributs municipals i es continua fent pagar les conseqüències de la crisi econòmica amb la ciutadania amb un increment de la càrrega impositiva. Penso que ara era un moment per congelar els tributs municipals, ho era l'any passat també, abans també comentava fa 2 anys, però ara era un moment i també tenint en compte quina és la variació de l'IPC en aquests moments, que és d'un 0,3 i no d'un 1,5, que aquí s'agafen a la variació del mes d'agost i aquí sí que em sembla que en el seu moment, abans de l'estiu, que vam fer un anunci de que no es pujarien els impostos, els tributs municipals per sobre l'IPC, no van valorar les seves pròpies paraules, van voler fer un brindis al sol i des d'aquí la nostra crítica més contundent. I a Terrassa moltes famílies no poden fer front a les factures del gas, de l'aigua o de la llum. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa vol afrontar aquest problema. La formació presentarà una proposta al ple municipal per tal d'acabar amb la coneguda com a pobresa energètica. Un 15% de la població té greus dificultats per pagar les factures de l'aigua, la llum o el gas. El 2007, la partida que destinava serveis socials per ajudar les persones en risc d'exclusió social per aquest motiu era de 13.000 euros. El 2012, 5 anys després, s'hi van destinar 150.000 euros. Mentre el problema creix i es converteix en una emergència social, les grans companyies augmenten els seus beneficis malgrat la crisi. Espanya és el tercer país de la Unió Europea amb les tarifes energètiques més cares i on més han pujat en els darrers 3 anys. Per tots aquests motius, Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa presentarà al ple d'octubre una proposta de resolució per diagnosticar i pal·liar l'anomenada pobresa energètica a Terrassa. El primer que plantegem per abordar doncs, tota aquesta informació i conèixer del cert en dades reals la situació que hi ha a Terrassa de pobresa energètica és crear una taula, la taula sobre pobresa energètica en el marc del Fòrum de Ciutadania. No? Seria l'espai on partits, agents econòmics i socials i les pròpies companyies valorarien la situació i acordarien possibles solucions. La moció també contempla l'assessorament de les persones i el control sobre les companyies subministradores perquè respectin la normativa vigent. A nivell general, demanen a la Generalitat que elabori un pla de xoc contra la pobresa energètica i volen que el govern de l'Estat congeli les tarifes al 2014, estableixi tarifes especials reduïdes de gas i llum per a les persones en risc d'exclusió social i fixi una moratòria en els talls de subministrament durant els mesos d'hivern, com es fa a França per llei. Iniciativa recorda que amb la companyia de l'aigua local, Mina, s'ha aconseguit signar un protocol per prevenir talls i establir una tarifa social. En els 7 mesos que porta en vigor aquesta mesura, 324 persones s'hi han acollit. Els treballadors de Panrico, a Santa Perpètua, han iniciat una vaga indefinida. La plantilla no ha acceptat l'acord entre empresa i sindicat signat a Madrid. Per aquest motiu, continuaran amb la protesta fins que no els paguin les nòmines que els deuen. Avui, els vaguistes han muntat una barricada per impedir l'entrada al personal, sobretot administratiu, que havia anat a treballar.
Els Mossos d'Esquadra, encarregat contra els vaguistes, ja han intentat obrir pas als treballadors que volien entrar a la planta. La fàbrica de Panrico a Santa Perpètua és la més gran de l'Estat, amb prop de 300 treballadors. Canviem de tema. Milers de fidels han seguit l'acte de beatificació d'aquest diumenge a Tarragona. A la cerimònia s'han beatificat 22 màrtirs del bisbat de Terrassa, entre ells el religiós terrassenc Jaume Puig i Mirosa. El bisbe diocesà de Terrassa, Josep Saiz Meneses, i el bisbe auxiliar, Salvador Cristau, han assistit aquest diumenge a Tarragona a l'acte de beatificació dels 522 màrtirs, una cerimònia la qual ha estat seguida per més de 25.000 fidels. D'entre tots aquests màrtirs beatificats per l'Església figura el sacerdot terrassenc Jaume Puig Mirosa, nascut l'any 1908. Primogènit d'una família molt cristiana i devota, va morir als 29 anys d'edat a Blanes després de 13 anys de professió religiosa. Jaume Puig va morir en mans d'escamots d'incontrolats l'any 1936, als inicis de la Guerra Civil, quan era director del Col·legi Santa Maria. Coincidint amb el procés de beatificació que va arrencar als anys 90, la Fundació Torre del Palau va presentar dies enrere un llibre sobre el beat terrassenc. El llibre és una segona edició, ara en català i amb nous testimonis, del que va escriure el germà del màrtir i monjo de Montserrat, Pere Maria Puig, als anys 60. Juntament amb Puig Mirosa, aquest diumenge es van beatificar 21 màrtirs més relacionats directament amb la diòcesi de Terrassa, ja sigui per naixença, per exercici del ministeri o pel lloc del martiri. D'altra banda, la catedral de Terrassa acollirà aquest pròxim diumenge 20 d'octubre la missa d'acció de gràcies per la beatificació dels màrtirs relacionats amb la diòcesi de Terrassa. La missa començarà a les 8 del vespre i serà presidida pel bisbe Saiz Meneses. Els expliquem ara que Terrassa compta amb molts veïns d'origen aragonès i això s'ha notat molt aquest dissabte 12 d'octubre. El Centro Aragonès de la ciutat ha celebrat el Dia del Pilar, tota una festa que ha tingut un gran èxit de participació. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el Dia del Pilar. Per primer cop, l'ofrena floral s'ha fet a la plaça Vella i no a la plaça Catalunya, on s'havia realitzat els darrers anys. L'acte central de la celebració ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit en honor a la Mare de Déu del Pilar. Alguns membres de la comunitat aragonesa, vestits amb elements tradicionals, s'han ocupat dels cants de la missa i en sortir han cantat una jota acompanyats de guitarres. Per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aquest acte demostra la diversitat de la ciutat. Terrassa és una ciutat molt plural, molt diversa, i amb aquest tipus d'actes ens reconeix a totes les persones que fa molts anys van venir d'Aragó i que en definitiva conformen aquesta ciutat real, no? Aquesta ciutat diversa, plural, i que la formen persones vingudes dels diferents punts d'Espanya, d'Europa i del món, no? És una cita obligada ja en el nostre calendari i d'alguna manera serveix per reivindicar tota la cultura i totes les aportacions que ens van fer aquestes persones. El president del Centre Aragonès de Terrassa, Ramon Pujol, s'ha congratulat un any més de la resposta dels aragonesos a aquesta convocatòria. Molt emocionat, molt. Bueno, ja ho heu vist vosaltres. El senyor bisbe sempre em felicita perquè diu, noi, no entenc quin poder de convocatòria. M'ompliu la Iglesia a tope, hasta la bandera. I és veritat, i és veritat. Doncs mira, és que hi ha molts manyos i surten, aquest dia surten tots al carrer. Ara el Centre Aragonès de Terrassa ja prepara una gran festa al Teatre Principal per celebrar el centenari de l'entitat d'aquí a pocs mesos. I aquest diumenge el Centre Cultural s'ha tornat a omplir de solidaritat. La Fundació Vicenç Ferrer ha celebrat la seva tradicional gala benèfica, un acte per recaptar fons i per seguir amb els seus projectes a la Índia. El grup de voluntaris de Terrassa de la Fundació Vicente Ferrer ha tornat a organitzar un any més una gala benèfica per recaptar fons per un nou projecte. El Centre Cultural s'ha tornat a omplir per col·laborar amb l'ONG i assistir a un concert en què han actuat quatre grups musicals d'estils diversos. En aquest cas, el propòsit és la millora dels recursos hídrics a una comunitat rural de l'Índia. És per la construcció d'un embassament a la zona rural de Nituru, en el districte de Nantapur, que allà s'ha d'aprofitar tota l'aigua que cau del cel perquè és l'única que tenen. Les pluges són molt esporàdiques i s'han d'aprofitar els monsons, que és quan realment cau aigua. Aquesta fundació treballa actualment en 3.093 pobles de l'Índia i beneficia a més de 2,5 milions de persones dels grups més necessitats. Vam començar apadrinant dues criatures, d'això fa aproximadament 15 o 16 anys. El primer moment que jo em vaig jubilar vam anar a l'Índia a conèixer-los personalment i a conèixer el Vicenç, que és una persona, ha sigut una persona extraordinària. I a partir d'aquí, la meva jubilació, vaig oferir-me per col·laborar amb el que fos.
A partir de llavors jo he anat cada dos anys, ja 7 vegades a l'Índia, i algú em diu, sempre ho deus veure igual. No ho he vist mai igual. Ho veus creixent d'una forma realment fantàstica perquè cada vegada hi ha més coses. L'ONG dedica els seus esforços a erradicar la pobresa i la marginació i segueix treballant supeditats a les necessitats diàries de l'Índia. I temps ara, com cada dia, per fer un repàs a l'actualitat esportiva del cap de setmana. Tot un seguit de notícies que ens presenta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. I avui em sembla que amb hoquei i herba, també una miqueta de waterpolo femení, però comencem amb futbol i, escolta'm, amb un Terrassa que ja ens feia moltes il·lusions, però aquesta cinquena victòria consecutiva no ha pogut ser. No, la veritat és que el futbol terrassenc no ha estat de sort aquest cap de setmana, començant pel Terrassa, després pel Sant Cristóbal, com veurem, la veritat que no ha pogut ser sumar 3 nous punts com és el que tothom esperava d'aquest Terrassa, que no ha pogut sumar aquesta cinquena victòria consecutiva. El conjunt de Miqui Garrillo ha perdut aquest diumenge per 2-0 al camp del Vilafranca i surt dels jocs de play-off d'ascens. Els agarencs han encaixat un gol en cada temps. En el minut 20, Oriol Molins ha fet el primer. Després d'acabar la pilota al pal i que Ortega salvés el gol, en la mateixa jugada Molins ha aprofitat el mal refús de la defensa del Terrassa per fer l'1-0. El segon gol ha arribat als 3 minuts de la represa. Santi Triguero força un córner i ell mateix s'encarrega de llançar-lo directament a porteria davant la passivitat de la defensa garenca i davant una acció gens afortunada d'Ortega. El Terrassa ha ofert molt poc en atac i fins i tot ha pogut encaixar algun gol més. No és d'estranyar, doncs, que Carrillo es mostrés molt crític amb l'actitud del seu equip al final del partit. Així no es pot jugar a futbol. No, que ha sigut superior, que ha corregut més, que ha anat més per feina, que ha anat ha corregut, més intensitat i no hi més. El futbol a totes les categories és intensitat, és córrer al camp. Nosaltres no, avui no hem corregut, hem tingut moltes relades, ells han ajudat més, han corregut més i han guanyat justament. Com deien, tampoc li han anat bé les coses al Sant Cristóbal, que ha tornat a ensopegar a casa. Aquest cop ha estat el Vilassar de Dalt qui s'ha emportat els 3 punts del Municipal de Can Anglada. El Sant Cristóbal ha perdut més que 3 punts davant el Vilassar de Dalt, ja que la derrota per 0-1 d'aquest diumenge pot ser important al final de la temporada davant un rival directe en la lluita per la permanència. Els de Rafa Bermejo són 12ens amb 6 punts. Els del Maresme, que encara no havien puntuat fora del seu camp, han estat els primers en aproximar-se a la porteria de Francis. Xavi Torrent ha portat de corcoll la defensa local, tot i que les seves rematades no han anat entre els 3 pals per molt poc. Les úniques jugades de perill del Sant Cristóbal han estat un xut de Rubén Ruiz des de fora l'àrea, que desvia el porter Marc, i una rematada de cap molt desviada d'Adri. Al segon temps, el Sant Cristóbal ha anat per la victòria. Rubén Ruiz ha estat a punt d'aconseguir el gol, però el seu xut l'ha desviat el porter visitant. El Vilassar, però, també s'ha pogut avançar en un contraatac i xut final de l'àrbi que Marc treu des de la mateixa línia de gol. Els del Maresme s'han quedat amb 10 en el minut 72 per doble amonestació de Moja. Tot i la superioritat numèrica, el Sant Cristóbal no ha vist porteria. Néstor ha provat de cap, però ha sortit molt a prop del pal. En la jugada posterior ha arribat l'únic gol del partit. Edu Marcel aprofita una errada defensiva dels parroquials per superar Francis. Hay que estar listos en su jugada de estrategia y hoy nuevamente hemos estado dormidos en esta situación de estrategia defensiva y un remate fortuito, ¿no? El resultado ha sido gol, ¿no? No hay grandes diferencias, las grandes diferencias se ven en los detallitos, en la concentración, en saber estar y por ahí se van los partidos. Hoy se nos ha ido en una situación que se tiene que estar más fino, como se nos fue la semana pasada el primer gol, en una situación de estrategia, tenemos que mejorar y para eso trabajaremos. El Sant Cristóbal ha tancat el Vilassar en la seva pròpia àrea, però no ha pogut aconseguir l'empat. A més, en l'últim minut, José Sánchez ha estat expulsat en vermella directa. Diumenge, els parroquials visiten el Júpiter. Parlem d'hoquei, on arriben més bones notícies. Atlètic i Club Egara lideren la classificació a la divisió d'honor masculina. Els de Can Sales van golejar el Barrocàs per 11-1, mentre que els ratllats es van imposar per la mínima al camp del júnior. La tercera jornada, la divisió d'honor masculina d'hoquei no ha comportat canvis significatius al capdavant de la classificació. Aquest cop, però, l'Atlètic li ha tret el liderat al Club Egara, tot i que els tots dos equips tenen una diferència idèntica de gols a favor i en contra, més 12. Com era de preveure, el conjunt que dirigeix Roger Pallarol s'ha desfet amb molta comoditat del Barrocàs. Després de guanyar els dos primers partits, per la mínima, aquest cop els de Can Sales han golejat per un contundent 11-1.
L'equip gallec no ha estat rival dels groquinegres, que han estat molt superiors. Al quart d'hora, una bona jugada de Jan Malgosa ha acabat amb la bola al fons de la porteria, desviada per un defensa visitant. Jordi Carrera, de penal córner, ha fet el 2-0. Frank Di Mercurio i Marc Voltó han fet pujar el 4-0 al descans. A la represa han continuat arribant els gols de l'Atlètic. Fins a 9 jugadors diferents han vist porteria. Més complicat ho ha tingut el Club Egara per sumar 2 nous punts. Els ratllats han guanyat per 0-1 el Júnior a Sant Cugat. Tot i disposar d'ocasions en la primera meitat, l'únic gol del partit no ha arribat fins als 8 minuts de la represa. Pepe Romeu, de penal córner, ha donat la victòria als de Patricio Quinan, que continuen amb la porteria 0 en aquestes 3 primeres jornades. El coliderat d'Atlètic i Egara és possible perquè el Club de Campo no jugava aquesta jornada al disputar la primera ronda de l'Euro Hockey League. Tant els madrilenys com el Polo han acabat primers del seu grup. En categoria femenina, en canvi, només el Club Deportiu Terrassa es va endur la victòria davant el Castelldefels, sumant així els primers punts de la temporada. Atlètic i Egara van perdre amb júnior i tennis, respectivament. El Club Deportiu Terrassa ha sumat els seus 2 primers punts a la Lliga gràcies a la victòria que ha aconseguit aquest diumenge davant del Castelldefels per 5-1. Un triomf que dona oxigen al conjunt d'Alejandro Ayabarrena, molt necessitat de punts abans d'afrontar el derbi contra el Club Egara en la pròxima jornada. Les agarenques, però, no han començat bé i han vist com les visitants s'han avançat amb un gol de Xari en el primer temps. Amb el 0-1 s'ha arribat al descans. Ha estat a la represa quan el conjunt de les Pedritges ha reaccionat. Marta Folch ha tornat l'equilibri i Sílvia Gavarró, en el primer penal córner del seu equip, ha establert el 2-1. La sentència ha arribat amb 3 gols del Club Deportiu Terrassa en menys de 5 minuts. Chantal Giné, de penal, ha fet el tercer. La nord-americana Stephanie Hassey ha fet pujar el 4-1 i de nou Folch, a un minut per al final, ha tancat el marcador. Por el formato de la liga, yo creo que es más importante ganar que jugar bien, ¿no? Y estos puntos son vitales, pensando en lo que viene y pensando en el más allá también, ¿no? Uno nunca sabe. Y ganar te da una inyección de ánimo que esperemos canalizarla bien para enfrentar al Legar el domingo que viene con la misma actitud y la misma agresividad que tuvimos la segunda parte, ¿no? Els altres dos equips terrassencs han perdut. L'Atlètic ho ha fet per 4-1 al camp del Júnior. I això que Andrea Soler, en el minut 26, ha fet el gol per al conjunt d'Oriol Fèlix. Tot i marxar al descans amb avantatge, les santcugatenques han capgirat el marcador en el segon temps. Maria Romagosa, de penal, ha fet l'empat. Posteriorment, dues dianes de l'australiana Stephanie Riordan i una altra d'Anna Gil han col·locat el definitiu 4-1. El Club Egara, per la seva banda, ha perdut 3-1 al camp del tennis de Santander. Atlètic, 7è, Egara, 8è i Club Deportiu Terrassa, 9è, tenen 2 punts. Acabem amb waterpolo, final descafinada a la Supercopa Femenina. El Club Natació Sabadell va imposar la seva superioritat i en cap moment va donar opcions al Natació Terrassa. El resultat, 21-1, ho diu tot. Com era de preveure, el Club Natació Terrassa no ha tingut opcions de prendre al Club Natació Sabadell la Supercopa d'Espanya Femenina de Waterpolo, disputada aquest dissabte a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta. El conjunt que dirigeix Nani Guiu ha estat molt superior, tal i com ho reflexa el 21-1 final. És el 5è títol consecutiu per les sabadellenques, mentre que per a l'equip de Xavi Pérez ha significat el premi al gran paper realitzat la temporada passada. El resultat és massa voltat, però és el nivell que hi ha a la Lliga. Hi ha un equip que està molt per sobre de la resta, que és el Sabadell. No hem d'oblidar que és doble campió d'Europa, que la majoria de les seves jugadores són campiones del món amb la selecció absoluta i això pesa molt. I nosaltres a gaudir, a aprendre i a seguir creixent com estem fent aquests anys i arribar el més lluny que puguem. I ojalà puguem tornar a jugar l'any que ve un partit com aquest, que això vol dir que hem fet una molt bona temporada. El partit ha començat amb la baixa de l'agarenca Lourdes Rubio, a qui se li han reproduït les molèsties musculars que arrossegava durant l'escalfament. Tot i aquesta absència d'última hora, el Natació no ha tingut cap tipus d'opció davant el vigent campió de Lliga i d'Europa i que aquest any està cridat a guanyar-ho tot un altre cop. Parcial d'11-0 del Club Natació Sabadell, que Gemma Gutés ha maquillat abans del descans amb l'únic gol terrassenc. A la represa tot ha continuat igual, amb 10 gols més de les de Guiu per cap del conjunt de Pérez. En el capítol de distincions, la internacional Maika García ha rebut el premi a la millor jugadora del partit. Dissabte comença la Lliga i el Natació només pensa en sumar els 3 primers punts davant del Club Natació Rubí. Doncs bé, resultat de 21-1 que ja
com dèiem, Òscar, seria força complicat, tot i tu deies divendres que els partits s'han de jugar, però evidentment que era molt, molt complicat. Era de preveure, però elles havien guanyat el dret, després de la bona temporada. I per perdre les finals també s'ha d'arribar i s'han de jugar. Més endavant segurament que no serà aquest resultat, ja veuràs com sí. Molt bé, Joan, escolta, moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, fins demà. Que vagi bé. Adéu. Els Minyons de Terrassa han participat aquest diumenge a la Festa Major de Sarrià. Una actuació que ha servit als Malva per retrobar-se amb els castells de nou. El més destacat ha estat el 3 de 9 amb folre, una construcció que han pogut descarregar tot i els petits moviments de la canalla a l'entrada i a la sortida del castell. Els Minyons han completat l'actuació amb el 5 de 8 i el 2 de 8 en folre. Aquest bon paper servirà a la colla per agafar confiança de cara a les festes de Sant Narcís, a Girona. L'objectiu serà el 5 de 9, conegut al món casteller com la supercatedral. I Cerdanyola del Vallès celebra aquests dies el Festival de Blues, un certamen que arriba ja a la 25a edició. Divendres, Big Mama va actuar a la plaça Abat Oliva i dissabte al matí va ser el torn del grup local Ange i el nord-americà Nathan James. Una actuació com van sonar peces clau dels anys daurats del blues i del jazz. La cita amb el festival va servir també al grup de Cerdanyola per estrenar el nou tema Sorry. Unes 700 persones van assistir al concert. El festival finalitzarà el proper diumenge amb l'actuació de Barbecú amb Blues al Parc del Turonet. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.